conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder, i el president de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Enric Ticó, han inaugurat aquest matí la nova caldera de biomassa de l'estació d'esquí de la Molina. La nova caldera de biomassa, que va entrar en servei el mes de desembre passat, s'alimenta de residus forestals generats per la pròpia neteja dels boscos i s'utilitza per produir energia. Aquesta nova infraestructura suposa un estalvi anual de 60.000 euros en consum d'energia a l'hora de produir calefacció. Hem de sumar-hi l'altíssim valor mediambiental que té una instal·lació d'aquesta mena, que ens permet escalfar aigua, tenir calefacció sense emetre CO2 a l'atmosfera i, per tant, doncs, lluitant d'aquesta forma contra el canvi climàtic i, d'altra banda, utilitzant un recurs energètic que tenim aquí al costat, que són els nostres boscos, uns boscos que és difícil trobar-los i un valor que permeti netejar-los i que amb les plantes de biomassa doncs hem trobat la via per tenir la forma de netejar el bosc i alhora doncs, de poder tenir un recurs energètic barat i pròxim. La caldera s'abastirà de 400 tones de fusta, excedent de la neteja de les 800 hectàrees de terreny propi de la Molina, abundants en pi negre i pi roig, per produir energia i dotar de calefacció la zona d'oficines, el restaurant del bosc, l'edifici de serveis i la zona d'alt 2500. D'aquesta manera també es contribueix a mantenir net i ordenat el terreny forestal. El municipi sencer té 2.000 hectàrees de bosc, vol dir que és un element que cal gestionar i bueno, l'aprofitament d'aquesta gestió gairebé et porta de forma natural a instal·lar instal·lacions d'aquest tipus. Tenim les escoles, tenim el poliesportiu i el propi ajuntament, que totes tres es donen el servei de calefacció i calenta amb biomassa, i en aquest cas doncs, que Ferrocarrils també hagi optat i en aquest sentit també ser pioner com a estació d'esquí d'introduir la biomassa, doncs també diguem que reforça aquest paper del municipi d'Alp, un municipi que aposta clarament per la biomassa i per tot el que comporta, no? que permet una gestió més efectiva del bosc, crea llocs de treball al territori, és una energia barata, no contamina. La inversió que s'ha fet enguany aquí a la Molina amb eficiència energètica és una inversió d'una mica més de 600.000 euros, però l'estalvi anual que representarà pels consums de l'estació és de 150.000 euros. Per tant, en poc més de 4 anys aquesta instal·lació està amortitzada al 100%.